Empreses punteres del sector de salut i bellesa d'Eivissa han juntat esforços per fer de l'illa un referent internacional en turisme sanitari i de benestar. Fiesta Hotels i Resorts, la Policlínica Vilàs, la Clínica d'Estètica Eivi Lussuri i el gimnàs Befit ja formen part del clúster Eivissa Turisme de Salut i Bellesa presentat avui al Consell, una associació empresarial creada per promoure aquest tipus de turisme i atreure altres empreses del sector per convertir Eivissa en un referent mundial. De cara a la propera temporada faran una prova pilot i oferiran paquets promocionals.